In the town where I was born lived a man who sailed to sea. El grup Pavi Moltó ha organitzat una exposició amb motiu dels 50 anys del concert que els Beatles van fer a Catalunya. L'actuació es va fer el 3 de juliol de 1965 a la Monumental de Barcelona. A l'exposició, que està oberta cada dia de 8 a 10 del vespre fins a finals d'agost, s'hi poden trobar diferents objectes com, per exemple, un menú signat passant per una maqueta del grup, tasses, discs de vinil, samarretes o una notícia de l'avantguàrdia de l'època del mític concert. Next door.